Ahora viene un compañero de telemarketing también a dar su testimonio. Tenemos que tener consideraciones también cuando estamos ahí detrás del teléfono y se nos cruzan los cables y nos enfadamos con quien está al otro lado. Tenemos que pensar también que son trabajadores como nosotros y que están siendo vilmente explotados. Y es bueno escuchar los testimonios para ir tomando conciencia. Así que invito aquí al escenario al compañero de telemarketing. Y nada, saludos de lucha. Bueno, ben bé, no sóc de telemàrqueting, però sí que d'un sector molt proper, que és el d'informàtica, el de les tecnologies i l'informació, però que està molt lligat també amb el sector, amb molts trets comuns, que seria també del que estem vivint. I aquest sector té unes diferències amb el que acaba d'explicar el company d'estibadors. El company estava explicant que tenien un historial que ha passat tota la seva vida lluitant, és a dir, que ha entrat en una empresa on ja era habitual el plantar cara al que serien les intencions de les empreses contra els treballadors, però nosaltres, el que seria informàtics i telemàrqueting, doncs són sectors que han sortit del no res. Fa 15 anys doncs era una feina marginal o molt, molt, molt localitzada, i de sobte va tenir doncs com una explosió pel fet de la pròpia descentralització del sistema capitalista, no? en treure tota la feina de les grans empreses cap al que diem nosaltres en el nostre sector, les càrniques, les xarcuteres, que són empreses que tracten amb les persones com si fos pues, carn, que van movent d'un costat a l'altre per treure el màxim de plusvalua per ells mateixos, no? Llavors, això per nosaltres és un problema en quant a la mobilització, perquè no tenim tan assumit com altres sectors el fet natural de moure'ns, lluitar i actuar, i sobretot la part principal, que és tenir la consciència de classe, no? Nosaltres ens han dit des de que vam començar, doncs, pràcticament doncs, han intentat doncs, fer-nos creure que no érem obrers, que nosaltres anem amb una feina de despatx i som diferents d'altres persones que estan fent altres tipus de feina, no? Amb l'únic objectiu d'aïllar-nos doncs, del que seria un sentit col·lectiu de la lluita, i d'aquesta forma doncs, les empreses tenen totes les de guanyar. Ara, si us explicaré una miqueta el que hem escrit des de la coordinadora d'informàtica de la CGT, explicaré una miqueta el que ens hem trobat des de l'inici amb aquest problema mental que tenim en el nostre sector, i com mica en mica estem intentant doncs, avançar i realment doncs, anar pel camí que assoleix els drets i atura les empreses i el capital, que seria el camí de les vagues i les mobilitzacions, i com mica en mica estem entrant en aquesta dinàmica d'agafar el punt on es troben ara altres sectors productius, com el dels estibadors que acaben de comentar abans. Les persones que treballem a la informàtica ens van intentar convèncer que no érem obrers, ens van ensenyar a competir entre nosaltres i a ser individualistes. Però ja fa uns quants anys que convivim amb paraules com expedients de regulació, modificació de condicions de treball, acomiadaments subjectius i precarització salvatge. Per la via dels fets ha caigut la màscara de les empreses i hem pogut veure la veritable cara d'elles i hem reconegut l'enemic. El sindicalisme combatiu, i especialment el de la CGT, s'està estenent per tot el sector i està plantant cara a cada agressió cada vegada amb més força. Des de l'inici de la crisi capitalista ens hem acostumat a fer més vagues cada any, a vegades amb prou força com per fer caure sistemes informàtics de monstres com la Caixa, Gas Natural, Renfe o Banc Sabadell. Voldríem destacar els 7 dies de vaga indefinida a Hewlett Packard, quan milers de treballadors i treballadores de tot l'Estat van afectar greument el funcionament de grans clients d'administracions públiques. Hem passat del petar de seguir al petar de la patronal. Però amb això no hi ha prou. Treballem cada dia per ser més útils a la classe treballadora. Tenim la intenció de seguir el mateix camí que segueix la plantilla del metro de Barcelona, que no es rendeix a la falsa nova política. De la mateixa forma que la plantilla de metro pot aturar una ciutat quan vol, nosaltres volem ser capaços d'aturar més d'hora que tard els nervis del sistema capitalista, els seus sistemes informàtics, les seves comunicacions, dels bancs, grans multinacionals i afectar l'Estat mateix. No és impossible i només depèn de nosaltres. En aquest camí de lluita pels nostres drets ens trobem amb l'impediment del sindicalisme vertical de la concentració, representat per Comissions Obreres i UGT. Moltes vegades el millor aliat de la patronal en molts dels conflictes en què participem.
pactant eros, enfonsar la moral de les plantilles, treballant activament per evitar l'extensió de la lluita oberta a les empreses com una extensió més d'un departament de recursos humans. Passarem per sobre de l'obstacle de les seves col·laboracions, saltarem per sobre de la immundícia dels diners que reben per cada ero signat i seguirem acumulant forces, doncs només el conflicte social i sindical ens dona el que el poder ens pren com a classe. A nivell general, creiem que cal assumir com a propi per tots i totes el lema d'aquest 1 de maig, passem a l'ofensiva. Per canviar les tornes cal que canviï primer nosaltres les nostres dinàmiques, no hi ha prou en resistir. Cal que incrementem tot conflicte, que quan acabi un pensem en reforçar el proper, que socialitzem les lluites laborals, que emprem la vaga com a primer pas de tota negociació, fins a assolir que qui es posi a la defensiva sigui l'enemic capitalista. Ells saben quines són les nostres febleses, però nosaltres també coneixem les seves. El patró només coneix un llenguatge, boicot, va i sabotatge. Visca la lluita de la classe obrera i visca la revolució social. Va, la classe obrera.